Mai en la història d'Espanya dos reformes, a banda de les modificacions que s'han produït també en l'ordenament jurídic de l'àmbit laboral, han vulnerat tant i han d'alguna forma retallat els drets que tenien els treballadors i que havien vingut consolidant durant tants i tants anys d'avanços socials que s'havien donat. En quant a les prestacions de l'atur, tant les contributives com les no contributives s'han vist retallades de forma claríssima. En quant a les prestacions contributives, ara, a partir del sexte mes de prestació, se passa a cobrar el 50% de la base reguladora, quan abans era el 60%. Això vol dir que qualsevol treballador que tinguera una base, no que cobrara, perquè se cobre menys en net, però que tinguera una base reguladora de 1.600 euros, abans, a partir del sexte mes fins al segon any, cobrava aproximadament uns 800, cobrava abans 960 euros i ara cobra 800 euros, perquè en vez d'aplicar el 60% s'aplica el 50%. Contrato para emprendedores. El contrat que aparentment pareix que sigui algo positiu pels joves, este contrat el que fa és d'alguna forma facilitar l'acomiadament sense indemnització. Per què? Perquè s'amplia el període de prova a un any. Per tant, l'empresa, dins d'aquest període de prova, sense ninguna justificació, ni molt menys acreditar res, li pot dir no ha superat el període de prova, mañana no vuelva. I s'ha acabat la relació contractual que tenien. Ara que ja han transcorrit 4 anys des que se van començar aquestes reformes, que realment l'únic objectiu era flexibilitzar el mercat de treball per fer més competitives a les empreses espanyoles a costa dels drets i dels salaris dels treballadors, ara se podria analitzar si han sigut positives, o que sigui macroeconòmicament, o no han sigut positives. I els resultats que podríem obtindre i que són objectius és que l'ocupació en Espanya ha caigut. La taxa d'atur se manté més o menys en els mateixos nivells, si bé ha pujat la taxa d'atur, però sobretot ha pujat en els joves, que ha passat d'un 39% que n'hi ha en el 2010 a més d'un 56% que n'hi ha actualment. Per tant, els joves s'han vist molt afectats en aquestes reformes i modificacions de la normativa laboral. Davant d'aquest escenari laboral, cabria preguntar-se, sobretot se preguntaran els joves si es poden emancipar. Però emancipar, entenc jo, que se podran emancipar dels pares, però no mai d'una dependència de compartir un habitatge o de compartir una vida no de forma autònoma. Tenint en consideració aquest preu de l'habitatge i els serveis i l'increment dels serveis que han comentat abans, és impossible que un treballador, com hem dit, un treballador jove que cobra al voltant d'un 42% menys que un treballador normal, per tant, si la mitjana del salari d'un treballador està en 1.600 euros, un treballador jove de mitja ve a cobrar, si fa la jornada completa, al voltant de 900 euros. En 900 euros és impossible que pugui tindre una autonomia econòmica. Jo entenc que en aquesta situació, en aquest escenari creat on s'ha constatat una falta d'ètica de les organitzacions en general, els joves no han tingut una representació ni crec que la tenen en aquest moment, i per tant la incidència que poden tindre en la negociació col·lectiva actualment és totalment nul·la. Jo espero i desitge que n'hi hagi una transformació total, sobretot dels dos grans sindicats, o per almenys se crea un front de lluita comú dels treballadors en defensa dels drets, al marge o no dels dos grans sindicats, i els joves s'incorporen i tornen a caminar per on sempre hem caminat, que eren els avanços socials i els avanços de la classe treballadora.